en una hora que no estava prevista i, per tant, hem decidit avançar-nos avui a fer la ronda de valoracions i de conclusions d'una comissió, la del PIAF, que, com bé sabeu, porta un any i quasi tres mesos en marxa, un any i tres mesos treballant, malgrat els entrebancs continuats del Partit Popular. La setmana passada ajornàvem una setmana davant de la no resposta del senyor Robert, que, com bé saben, no va vindre a compareixer personalment, al·ludint motius laborals, una compareixença aprovada per unanimitat, inclús el PP, i li van facilitar perquè la voluntat d'aquest equip de govern, de la presidència de la comissió en aquest cas, sempre ha estat facilitar davant mà al Partit Popular la seva col·laboració i tot allò que hem pogut facilitar. Parte de las facturas por eventos del PP, algunas incrementadas o por conceptos ficticios, fueron desviadas a tres empresas castellonenses supuestamente implicadas en la trama, entre las cuales destaca PIAF. Los informes policiales destacan que las tres firmas habrían obtenido entre 2005 y 2009 más de 290 millones de euros. Destacar aparte el caso de PIAF, quien se llevó más de 200 millones de euros en adjudicaciones y contratos de mantenimiento. A més, en paraules de la brigada de blanqueig, un important volum dels gastos remesos pel Partit Popular se sufraga les aportacions directes d'empresaris de la Comunitat Valenciana, entre els quals destaca PIAF. Com bé saben, el responsable de PIAF està imputat també per aquesta trama. En aquestes, i en una opacitat i poca informació de l'anterior govern, plantegem que a Vila-real hem observat 600.000 euros de factures en conceptes ficticis, un dels conceptes que apuntava a la Unitat Central de Delinqüència i Economia Fiscal, i altres que veiem incrementades. I, per tant, nosaltres pensàvem que estàvem davant del mateix. I això és el que hem intentat explicar. Sempre, i això ho explica les pròpies conclusions, diferenciant la part judicial de la part política, confiant plenament en la presumpció d'innocència, però exigint i reivindicant la presumpció d'intel·ligència dels veïns de Vila-real. També destacar, i així ja s'exposa a les conclusions, que l'empresa Orange Market, servei de la trama Gürtel, va organitzar a l'Auditori de Vila-real diferents actes electorals del Partit Popular,
I que, per tant, doncs, fins ara tots els camins apunten a Roma, no n'hi ha una altra direcció en aquest cas. I, per tant, la comissió ha sigut, les conclusions han estat aprovades amb els vots a favor del PSPB, Compromís i Esquerra Unida, i el vot en contra del Partit Popular, qui ha emès un diguem-ne dictamen, unes conclusions pròpies. El Partit Popular i les seues conclusions només s'escuda en que el fiscal ha dit prou. Nosaltres no hem entrat a valorar en cap de les fulles d'aquestes conclusions que us passaré a continuació, res de fiscalia, perquè entenem que la justícia creem en la separació de poders. Per tant, aquestes conclusions del Caputen és un balafitament continuat de recursos públics entre el període del 2006 al 2011, abans de les eleccions, amb més de 14.041.541,87 cèntims facturats per aquesta empresa entre manteniment i construcció de nous edificis al llarg de les diferents legislatures. Dins d'aquesta facturació de l'empresa Piaf irregular i fora de preus de mercat, que prova la mala gestió i la desídia amb la que es treballava diàriament amb l'empresa, hem decidit citar-ne alguns dels exemples. Cal destacar, per exemple, la reparació del silló del despatx de l'alcalde, que, com bé saben, van treballar 4 hores un oficial de segona, 4 hores un PO de segona, 8 hores un operari de primera, 8 hores un carpinter de segona i va necessitar un camió amb capacitat de 10 tones per a fer 6 viatges. Això, com li hem plantejat avui el PP, i el PP no ho entén, continua sense entendre-ho, oiga, legal pot ser. Però, xico, políticament bé no està. I era el que estàvem parlant, no estàvem parlant d'altra cosa, no? Però la cosa seguia, i és molt curiós com diferents... Reparar maneta de la porta de cristal. Ha fet falta 4 hores d'un oficial de segona, 4 hores d'un PO d'ordinari, 4 hores d'un oficial de carpinteria, 8 hores d'un oficial de carpinteria, un camió de 10 tones que ha fet 6 viatges. Això per arreglar una maneta. O eren molt torpes des de l'empresa, que pot ser, i això no és il·legal, però políticament bé no està. Però podríem continuar, vull dir, explicar com funciona l'alumbrado, és a dir, alçat i dir com va lo d'enxufar i apagar la llum. Al PP li va fer falta un electricista oficial, un oficial de segon electricista i un camió. Va vindre com una espècie de cabalgata a l'hora i els magos a l'Ajuntament a explicar al senyor Tomàs com funcionava la clagueta de la llum. Legal, pot ser. Políticament bé, considerem que no està. Revisar el fregadero de la policia local. El camió va vindre 3 vegades, però van fer falta 4 operaris. Ara mateix està molt embossat, feia falta molta gent perquè se desembossara. Reparar el calentador de la policia local, exactament el mateix, van fer falta 3 operaris, el camió va fer 4 visites, el mateix, sempre és en un camió de 10 tones, un urinari taponat de la policia local també va fer falta de diferents oficials i operaris treballant 8 hores cada un d'ells, tot el dia així, van desembossar un vàter, escolta. I el PP en això se va gastar la mortera en un tot legal, políticament considerem que no estava bé. Pintar balcó i part de la fachada. El camió va fer 18 viatges. Se possiblement s'ha tirat 3 mesos pintant un balcó. Van fer falta 1, 2, 3, 4, 5 operaris, dels quals van estar 15 hores uns i 9 uns altres. Suposo que anaven canviant perquè si no és damunt és il·legal des del punt de vista legal. I podríem estar parlant al llarg d'un etcètera. Per no parlar de, per exemple, un sac de Portland, que el preu de mercat al moment estava entre 3 euros i mig i 5 euros més cars, que ja facturava 32 euros més benefici industrial. Això legal és. Ara, bé, políticament, entendrem que no està. Aleshores, nosaltres observem que el balafitament continua de recursos públics, que torna a repetir, però a mi hauria de ser tipificat com un delicte, perquè són diners de tots els de Vila-real, no són diners del senyor Tomàs, del senyor Clausell o del senyor Robert. Són diners de tots. I oiga, un governant no pot ser tonto, i que vinga la primera vegada un camió amb 8 persones per arreglar-te la manilla, dius, bueno, me l'han pegat. Però durant tants anys, en 14 milions d'euros... Després, el descontrol en la gestió i facturació. Diferents errors i anomalies al llarg de la relació contractual entre l'empresa Piaf i l'Ajuntament de Vila-real. Com bé saben, primer va aparèixer una factura del col·legi Angelina Abad.
Ràpidament quan va dir, oiga, no pot ser que l'Angelina va no està inaugurada, com ja l'esteu reparant? No, mos hem equivocat, és d'Escultor Ortells. I va i apareix la factura d'Escultor Ortells. Bueno, haurà sigut una duplicitat puntual. Per exemple, dices, n'hi ha unes quantes. O facturar per l'escola Pintor Gumbau. Està molt bé, no?, que facturem per una escola que no existís. Legal, legal, a lo millor no ho és. I ahí podríem estar, a mi, per exemple, me crida l'atenció que l'edifici El Rogle, que com bé sabeu era un espai de Càritas Interparroquial de Vila-real, 4 anys després de no existir continuen mantenint-lo. Chico, legal pot ser, ara bé bé, jo crec que això no està. Després, irregularitats manifestes de forma continuada al llarg de tota la legislatura. Comencem l'any 2006 amb el trinquet municipal. I jo lamento no portar 2 fotos de l'antes i el després, perquè més o menys com jo, no tenim res que veure. No? Pues el trinquet estava fet pols i ara va i resulta que el trinquet és nou. Però ells no han fet obra nova, ells han fet manteniment. Un manteniment que damunt té un problema. I és que totes les factures de manteniment tenen la xifra de 29.978, 98, 64, damunt eren xapuceros, no? Perquè clar, si el fent de 30.000, no hi havia que ser a concurs públic. Per tant, nosaltres així observem un presumpte fraccionament d'obres públiques. No només això, sinó que se gasten en el sostre 199.000 euros i l'intervenció municipal diu que això no s'ajusta a dret, és a dir, que no és legal. Per tant, més irregularitats. No vull ficar molt més exemples. També, ara mateix heu vist que l'alcalde de Tenerife, crec que és l'exalcalde, l'han imputat també per, a través de contractes de manteniment, fer obres noves. Així on estem, la sala de premsa, els que heu vingut a 3 anys, imagina que la veu bé, no? Està nova, tal. Xico, així una remodelació s'ha fet, però per manteniment, pues han gastat 300.000 euros, 50 milions de pessetes, adequant el despatx del senyor alcalde i els despatxos colindants, que legal serà, però políticament bé no està. Podríem dir, per exemple, l'edifici de la Lira, el fan nou, i una factura mesos després de 9.761 euros per arreglar l'aire condicionat i canviar-lo. Xico, pues, el període de garantia n'ha que respectar-lo. O, casualment, passen 3 mesos i deixen arrencar el piso de la Lira i tornar-lo a ficar. Si acabes de fer-lo nou, clar, això pot ser legal, però bé bé no està. I això manifesta que és gent incapaç de governar una ciutat perquè no tenen planificació, és gent que no sap tindre diners públics entre les mans perquè li dona igual 3 que 33, i això és perillós en els moments en què estem vivint. També cal destacar altres, com per exemple en el centre de menors, en un import de 5.700 euros, el mateix, s'oblida de ficar l'aire condicionat i casualment, per manteniment, pues chico, cola, pues cola. O per no parlar d'un altre cas a banda, que és la factura de 14.000 euros de la instal·lació d'una plataforma elevadora a un edifici privat. Això són coses que s'han facturat a l'Ajuntament, que afortunadament no s'han pagat. I no s'han pagat no per altra cosa, sinó perquè va canviar el color del govern. Va arribar el govern actual i va dir, oiga, anem a veure. Com a Ajuntament tenim l'obligació de fer línies de subvencions i ajudes per a que qualsevol persona que té un problema, una discapacitat, que necessita adaptar-se a la seva casa, puga fer-ho. I en diners públics, però en transparència i en unes bases aprovades que ens donin igualtat d'oportunitats. Això no pot ser que ho vagi al concejal de turno i diga, oiga, ens fem un cafè i m'arregles el problemeta. O sigui, aquesta forma caciquil d'actuar també és rebutjable. No? I dins del marc de la regeneració democràtica pensem que aquestes actuacions n'hem de deixar-les fora. Després, també hem observat la calendarització electoral de les obres. Casualment tot coincideix en eleccions. La Lira i els 13, casualment s'inauguren en març i maig del 2007, no se reben ni se recepcionen les obres ni s'acaben les obres fins al 2008, quan continuen havent obres que acabar, però ells ja s'han fet la foto. Si no és fàcil guanyar eleccions, tu no pagues res, no ho acabes, te fas la foto, dius, mira, l'ho he hecho bien, ja està. El mateix ocorre en el 2011 en la seu de la policia local, que ells encara té més delit, mantendran en la paraula d'elit, quan el PP, el PP governant en aquell moment, l'empresa Piaf li factura 299.000 euros per un certificat, és a dir, per un paperet, 290.000 euros, és a dir, 50 milions de pessetes, per un certificat final d'obra d'una obra que no s'ha acabat. Però el pitjor, dius, mira, un despiste. Quan nosaltres vam acabar l'obra, sabeu que ens va costar el mateix paperet? 23.000 euros, que a mi em pareix car, eh? Però bueno, sempre prou de mercat. Però de 299 a 23, la cosa va un poc exagerada. I una part de banda, evidentment, té el deute il·legítim que l'Ajuntament de Vila-real, gràcies a l'acció del nou equip de govern, no va pagar i que el senyor Juanjo Rubert, i sé que no va tindre el valor ni la dignitat de vindre a prendre possessió quan s'ha presentat a les eleccions com a cap de llista, el dia abans sí que va tindre temps per a treballar.
y están en funciones, como bien saben, va a endosar 600.000 euros de facturas falses, irregulares, que como veía al principio, y no lo digo yo, sino así en toda la prensa, Onas Market también facturó a la contratista Piaf por vallas en campaña del PP el 2008. ¿No? Es decir, la empresa Piaf está vinculada al PP en moltíssims llocs y casualmente tienen el modus operandi d'ací, que escolta, ¿se podrá demostrar o no se podrá demostrar? Y eso toca a los tribunales. Ahora, políticamente, la cosa bien no está. Y claro, así veiem como una vegada més, pues, facturas ficticias, facturas incrementadas, y bueno, si cola, cola, ¿no? Afortunadamente, cuando va a entrar el gobierno, todo aquel desgobern, todo aquel empastre continuat se va a aturar. Pero cal dir que, y ya parlàvem de esa factura de 290.000 euros, pero no han habido altres. Es decir, van a arribar a facturar 11.085 euros de trasladar unos archivadores de la tesorería municipal al archivo. Y dius, que tindre cara para cobrar eso. En cas que s'ha fet, es car. Vull dir, escolta, agarrar una furgoneta, carregar unos archivadores y anar-se'n cap allà, 11.000 euros de la que está caent es car. Ya reprobable per això. Pero si damunt va el técnico y diu, no, es que ho van fer fulanito y fulanito del G2 en la furgoneta de l'Ajuntament, ya no es tindre barra. Es una otra cosa. Pero dius, chico, això era un fet puntual. Pues no. El 10 de maig, el día de San Pascual, que van treballar molt des del PP en este poble, van agarrar y van fer un trasllat de documentació del segon pis a la planta baixa de la Casa de l'Oli. 8.643. Claro, ahí va venir la NASA en uns chalecos de manera especial, uns guants para agarrar cada paper, si no, no s'entén. Esta gente tiraba los diners en pólvora de rey y els donaba exactamente igual. ¿Qué es lo que esta comisión ha demostrado? El balafitament continua de recursos públics y la incapacidad para gobernar en diners de tots. Pero también vis com els descorchats de les parets de la Casa de l'Oli, 16.000 euros, la empresa Piaf, quan resulta que els tècnics diuen que això va fer la empresa instaladora de sistemes antiincendis. Pero chicos, si cola, cola, ¿no? Y per no dir el muntatge i desmuntatge de un escenari de l'acte solidari de Júcar, on van facturar 9.914 euros i els tècnics diuen que és que això va muntar i desmuntar el G2. Pues ese tipo de factures que si governara el PP s'haurien pagat, perquè portaven el tràmit normal. Gràcies a un canvi de govern, a una regeneració democràtica, a obrir les finestres, però sobretot els caixons, l'Ajuntament de Vila-real s'ha estalviat. Y por último, el último apartado es el de responsabilidades políticas derivadas. Como no somos un tribunal y en cada momento en Buigusser, nosotros hemos jutjat las responsabilidades políticas que pueden haber. Las legales ya se encargarán los tribunales arriba del momento y ya lo plantejaremos, ¿no? Pero como apuntaba en B, pues el ejemplo, ¿no?, que yo comentaba de un balcón que venga de Buigusser al camino de Dautones, pues oiga, eso legal, legal es, pero B no está.
Por razones que son de público conocimiento, es a dir, diu Robert, com a Ramon Tomàs el vas tirar el que fa 11 de la llista, se me va a cabrejar, va dir, ara no lo firmo. Això està dient el senyor Robert. Que coneixes los dos és possible, és verosímil la història. Entorpece el trámite administrativo al punto de que la cesión no llega a consumarse al no firmar el concejal responsable las facturas y no llegar conformadas a intervención para su toma de razón. Això és vital, estas frases, per dos raons. La primera és perquè s'estan burlant de tots els proveedors de Vila-real que quan nosaltres vam entrar al govern se li devien 1 milió d'euros. Per què els proveedors normals, treballadors, transparents, que no estaven imputats a les trames de corrupció del PP, van dir qui vinga darrere i que els pague? Però a l'empresa Piaf era importantíssim antes d'anar amunt deixar-ho liquidat i pagat. Per què no hi havia tracte de favor entre uns i uns altres? I això no ho dic jo. Això ho diu el senyor Robert en el seu escrit. Però pitjor és, el primer és que si fora veritat que el senyor Ramon Tomàs, perquè el fica més cap avall, se porta de manera infantil, doncs xico, vol dir que el senyor Tomàs serà legal o no, però capacitat per governar una persona que actua d'aquestes maneres, doncs no. Però pitjor és encara el fet que diga que Ramon no les firma, el senyor Tomàs no les firma, no perquè tinga dubtes, sinó per una pataleta en contra de Robert. És a dir, el senyor Robert arriba a no tindre el senyor Tomàs el número 11 de la llista i el fica el número 4 i així firma les factures tots, i se paguen, perquè és el que està dient el senyor Robert. Què va ser el senyor Tomàs el que va molestar si no s'hagueren pagat? És a dir, ells continuen reconeixent que tot se va fer bé. Quan Fiscalia, i ara sí vaig opinar de Fiscalia que no ho he fet fins ara, diu, afortunadament va haver un canvi en Vila-real, i el nou govern va decidir no pagar Stampaster, no va decidir pagar estos 600.000 euros de factures falses. Però ells continuen RQR i damunt en prepotència i contents de que tot ha ido bien. I per últim, i malgrat que els informes tècnics acrediten que són treballs no realitzats per la mercantil Piaf, el senyor Robert continua afirmant que ello, no obstante, i com igualmente puedo afirmar, les factures responden a trabajos realizados, sin perjuicio a errores puntuales que pudieran existir. Por lo que es justo reconocer el derecho de cobro de Piaf. És a dir, claro, senyor Robert, que se n'acaba d'anar, que vol que l'empresa que finança il·legalment el seu partit, no sabem si també al PP de Vila-real, si sabem que al PP, Comunitat Valenciana, n'havia que pagar-li ràpid, i el senyor Robert continua dient, pagueu-li, això n'ha que pagar-los. Hi ha un interès allí important del PP, del senyor Robert, que li paguen en concret a l'empresa de Piaf. I per tant, no reconeixent que ens encontrem davant d'un deute il·legítim que per compromís l'actual govern va decidir no pagar. Així com de la resta de compareixences dels polítics responsables, com recorden, va vindre el senyor Héctor Folgado, el senyor Ignasi Clausell, l'hem citat abans, el senyor Juan Luz Fabregat, la senyora Mara Luisa Porcar, i els altres tres, com bé saben, ja estan citats anteriorment. També considerem la comissió que són responsables per acció o per omissió. Perquè entenem que quan el senyor alcalde te delega unes funcions concretes, tu eres el responsable d'aquestes accions. I això serà legal o no serà, però bé no està. Tu no pots dir, jo soc regidor per ser un florero que passeja, però jo no m'enterava de res. Perquè un quan cobra un sou de regidor, el cobra per a gestionar i no només per a figurar. I per tant entenem que malgrat que possiblement n'hi haurà alguna de la gent que no s'enterava de res, des del punt de vista polític, això no és tolerable. Un regidor no pot no enterar-se de res, perquè un regidor és el responsable de gestionar els diners públics. I molt probablement el senyor Folgado no s'enterava de res. Però clar, si no s'enterava de res, com este senyor diu que vol ser alcalde? Un senyor que li facturaven calderes amb col·latges que no existien, que apareixien factures d'una caldera que era de l'altra però l'altra també se facturava, i no sabia res del que passava a les escoles, perquè recordem que municipalment la principal competència del regidor d'educació és el manteniment d'escoles. Si Héctor Folgado era regidor d'educació però no feia el manteniment d'escoles, que és l'únic objectiu del regidor d'educació, el senyor Folgado què feia a part de passejar si fes fotos? I per passejar si fes fotos no fa falta pagar un sueldo de regidor. Estareu d'acord en això, no? I per tant, nosaltres entenem que tant per omissió com per acció, els regidors delegats de les àrees afectades en aquesta trama són també responsables polítics, perquè estem parlant d'això.
cerca al carrer. Malgrat que els tribunals vagin lentos, malgrat que n'hi hagi que en vegades que deixes de creure en la justícia perquè les coses van lentes. Però, xico, dius, mira, més que tarda el senyor Fabra anar a la presó. Ja anirà qui tinga que anar. Però nosaltres, en un moment com l'actual, de greu crisi econòmica, on els polítics, en general, són vistos com un problema que, segons el CIS, és el segon problema de la ciutadania, no podem permetre que n'hi hagi regidors floreros passejant-se sense enterar-se d'una ni de dos del que passa en el seu departament, ni tampoc podem permetre regidors i regidores que observen en normalitat que per a canviar una manilla d'una porta o la rodeta d'una caïra, i fico aquests exemples reiteradament perquè penso que són molt gràfics, fa falta 8 persones, 5 persones i un camió. O que enganyen a la gent. Tu no pots entrar a un trinquet i dir, mira que bonico, i l'inaugures i dius, he fet un nou trinquet. I quan te pregunten administrativament dius, no, l'he remodelat. Oiga, això serà legal o no serà? Jo això no ho sé. Però això políticament bé no està. I quedo a la vostra disposició per fer qualsevol valoració, qualsevol pregunta concreta. L'objectiu de la comissió era este, era una regeneració democràtica i deixar palès a la gent de Vila-real que som transparents, que durant anys en aquest ajuntament se van tirar els diners a cabassades sense importar absolutament res. I tu penses que hi ha famílies que no poden menjar, que no se poden enxufar un trist ventilador en el mes d'agost perquè no poden pagar la llum, i que un sac de Portland que valia 30, que valia 5, el pagaven a 30, i la sang te bull. I això és el que la gent al carrer ha de veure, que tots no som iguals, i que n'hi ha uns que això ens preocupa, i que quan gestionem diners públics els gestionem com si fos la casa nostra. Preguntes? Li explico el calendari que almenys jo he proposat com a president, bueno, ja no soc president perquè s'acaba la comissió, per tant ja com a portaveu de Compromís en aquest cas, portarem a la primera reunió del govern que hi haurà al mes de setembre, perquè entenem que és un tema insuficientment importància perquè estiguin tots els membres del govern, per a estudiar si cal portar des del govern de Vila-real accions legals, judicials, per la via que siga. Jo soc personalment preferís la via penal perquè crec que no podem tolerar que s'arriba a la ciutadania, i paral·lelament com a partit polític jo puc parlar-li de Compromís, no li puc parlar de la resta de partits. A la primera assemblea que fem el mes de setembre serà un dels punts de l'ordre del dia de valorar si com a partit hem de fer alguna acció legal o no. Li he de dir que des de Compromís hem fet diferents accions legals en les últimes setmanes i que inclús l'última setmana, des de Compromís a nivell de país, s'ha denunciat a l'empresa Piaf per el manteniment i el cas de la subseu que n'hi ha en Castelló de la Federació Valenciana de Municipis. Sabeu que és un cas que ja va eixir en premsa en reiterades ocasions. Nosaltres hem observat irregularitats manifestes i hem decidit reenviar-ho a Fiscalia. És a dir, nosaltres com a partit, com a norma general, sempre tenim aquestes coses. La regeneració democràtica l'hem de fer a les institucions i per tant també penso que a Vila-real s'ha d'obrir un nou temps a partir d'avui. No podem estar tirant els trastos al cap continuadament, malgrat que el PP tampoc ha volgut assumir cap responsabilitat. El PP continua pensant que així no ha passat res i això no pot ser, però evidentment, qualsevol cosa punible que n'hi hagi, des de Compromís ho portarem a les instàncies judicials que se consideren. Però ja li dic que, evidentment, pertany a un partit assembleari, per tant, se parlarà en l'assemblea del partit el proper setembre, i el govern exactament el mateix. Però li dic, si n'hi ha qualsevol cosa punible que considerem que se pot provar, el cas és un altre, pot haver un delicte que no sigui probable. Per tant, no pots portar-ho a Fiscalia. És a dir, tu dius, mira, jo sé que han robat, però no podem mostrar-ho, doncs pues mira, te l'has de dragar. Ara, si n'hi ha proves, fets, indicis suficients per a portar a la Fiscalia, evidentment se portaran. Tenen dues opcions, no? Portar a la
Sí, clar. Això s'estudiarà, és a dir, ahir jo ja li dic, i puc tindre unes preferències personals, però tant des del govern considero que és un tema que hem de prendre conjuntament i depenent de la decisió conjunta que prenga el govern de Vila-real la prendrem des de Compromís. Sempre en la màxima lleialtat en els socis de govern com hem fet fins ara i com ells han fet estant amb nosaltres. Alguna pregunta més? Doncs moltíssimes gràcies. Bon profit. Està mitja hora. Ni marisa en el...